Comencem. Primer punt de l'ordre del dia. Aprovació, si és procedent, esborrany, acte, sessió de data, 31 de gener de 2019. Alguna observació a l'acte? Alguna cosa que afegir o tal? No? No. Aprovem per unanimitat? Sí. Yeah. Passem al segon punt de l'ordre del dia. Aprovació, si es procedeix, modificació del Servicio de Informació Juvenil de PIG a CIG. En la darrera comissió informativa que va tindre lloc el passat dilluns, aquest dilluns, la Comissió de Cultura i Educació va dictaminar favorablement el següent acord amb els vots favorables del grup Compromís i del grup Socialista i en les abstencions del Partit Popular. L'acord que es va dictaminar és sol·licitar davant la davant la Generalitat, anem a veure, el tipus de servici de punt a Centre d'Informació Juvenil i facultar a l'alcalde per a l'assignatura dels documents que siguin necessaris per al reconeixement definitiu com a Centre d'Informació Juvenil i donar trasllat de l'acord de l'Institut Valencià de la Joventut. Aquest tema el porta la regidoria de joventut, que avui no ha pogut assistir. Pues, en aquest cas, bueno, el punt este naix, la sol·licitud és de la regidoria de joventuts, esports i festes. ¿Vale? En el seu dia ja, en un darrer plenari, ens vam adherir de la xarxa juvenil, ¿vale? D'informació juvenil, i ara el que sol·licita, es sol·licita de moment en un projecte que s'ha elaborat per a tal fi, el canvi, o sigui, de lo que és el servei de PIG a CIG. És un, diguem, una ampliació d'un servei més complet. Dins d'esta memòria s'elabora pues, que en els mitjos que puguem comptar per donar aquest servei, el lloc on puguem disponar, els horaris, o sigui, a part de recursos econòmics que puguem destinar a ell. O sigui, que el fundament és la sol·licitud, ara falta que s'aprovi des d'allà, però això es passa a plenari, perquè es remitisca per a veure si m'ho s'aprova. Creiem que de cara, bueno, l'impuls de cara a la gent jove serà molt més millor pel nostre poble. Alguna pregunta o alguna qüestió més? Un tema, ja que per antes l'acte fora, això és l'estat de la comissió. No res. Alguna intervenció, alguna pregunta més, algun aclariment? Pues, si això, passem a votació. Vaig a favor? Vaig en contra? Veurem, vosaltres a favor o...? Vosaltres... És el punt segon. És el de passar de PIG a CIG. De punt d'informació juvenil. Si no preguntem... Espera't, és que estem... Vale, vale. Dir, o sigui, la convocatòria que havíeu enviat que era errònia, sí. La rectificació, sí. L'acte del pleno i la de la comissió, que ja no us ho estava. No, el tema una pregunta ahir. Quin compromís té l'Ajuntament en el tema de passar de PIG a CIG? Que sapiguem, bueno, el compromís ara és demanar, com és que diu, que se mos autoritza l'adhesió i donar un servici més complet. El que estem ara, que és el PIG, simplement estava de tindre un lloc on difundíem prospectes, coses d'aquestes. Ara serà un centre més. Dins de lo que cap, podràs donar assessorament si disposes de poder donar assessorament, però comptant sempre amb la gent, amb becaris que tenim, que continuï... No és que s'exigís ahir el posar una plaça ni... No, de crear res, no. S'utilitzaria, en este cas, pues, el tema de becaris que tots els anys, de moment, està així, per els convenis estos que signen, pues, destinar una personeria en uns horaris per atenció a gent jove, pues, pues, ajudar-los pues, en complimentar beques, coses d'estes, tipus així. També va comentar Eva en la comissió que el fet de no estar ara mateix com a CIF ja va causar que no sé si este enguany o l'any passat, una subvenció que hi havia per a dotar de material informàtic i demés no va tindre accés per això.
Bueno, perquè no estàs, no estàs en aquest sistema, en el CIR. Al no estar en el CIR, no, no se va a donar. Que diu que no, ja estan tots els punts que estan com a CIR, si se'ls va concedir. Sí, però... Com haver-hem tingut, si gairebé està. Ja, perquè a vegades hi ha subvencions a les que tens que renunciar perquè acceptar la renúncia, la subvenció t'obliga a... Jo t'ho donaran un ordenador o dos ordenadors, però si tens que clavar ahir algú, doncs a un tipus ara dius, compre jo l'ordenador i m'adapto a l'horari. No, no m'obligue. Perquè els recursos d'aquest ajuntament són els que són. Així el tema en un principi és sol·licitar l'adherir-nos, ens vindrà el conveni, allí especificarà ja concretament el que ens hem de demanar i després ens adherirem o no ens adherirem. Ara és sol·licitar-se. El tema ho diria. Si diuen, no, hi ha d'haver una persona mínim 30 hores a la setmana, doncs, ojo, 30 hores no, però si no, si diuen no, en un horari raonable i tal, es pot, doncs ja prendrem la decisió de que si mos adherim o no. Ara és per iniciar el procés. Sí, iniciar el procés perquè el FIG el que permetrà és donar-te entrar a accedir a més serveis. Vale? Tot a favor, entenc unanimitat, doncs continuem. 3. Continuen els llibres. Tercer punt. Aprovació, si és procedent, conveni de col·laboració a l'Ajuntament de Beniflà per a l'ús de les piscines municipals de Beniarjó per a l'any 2019. També va ser dictaminat el punt en la comissió informativa, en els vots favorables del grup Compromís Grup Socialista, abstencions del grup Partit Popular, els termes del conveni són els mateixos que l'any 2018, l'aportació econòmica es situa també en la mateixa quantitat de 500 euros. També és un punt que naix des de la regidoria d'esports, joventut i festes. Es tracta simplement, si se ho heu llegit, és el mateix que l'any passat. És un conveni per al 2019 per a l'ús de la piscina dels veïns de Beniflà, on l'Ajuntament de Beniflà aporta aquesta diferència que diguem, és la que paguen els veïns de Beniarjó. La quantitat és la mateixa, seria pel període de l'estiu, o sigui, quan la piscina estigui oberta, i per al que queda el 2019. Correcte. Alguna pregunta? Sí, a veure, nosaltres en principi anem a tindre molts, el tema és el mateix de l'any passat i de l'altre d'allà. No és que estiguem en contra els 500 euros, ni van ni venen, però bueno, conforme diem l'any passat, tota pedra fa paret, millor seran 500 euros que no cap, però que no cap tampoc, perquè si pagaren la seva entrada, pues, a lo millor serien 500 o 200 o 1.000, això no se sap. Però bueno, tornem a dir, n'hi ha un conveni, igual que va dir, n'hi ha un estudi econòmic per haver elaborat aquest conveni. Us dic que si quan vulgueu veure els números estan tres, el que passa que Eva avui no pugui vindre per l'enfermetat que tenia, la malaltia en aquest cas, però els tres números trets, o sigui, s'atrem més, vull dir que que així molt bé, referís que en pagar més l'Ajuntament de Beniflà, com aquell que diu que la part que tenia que haver compensat per els que s'havien abonat. O sigui, els números estan fets que quan vulgueu veure-los es poden veure. L'any passat també vam dir, sí, estan els números, però els tindreu vosaltres i no, els heu ensenyat, ni s'ha unit. No, però no vol passar a veure-los, els números... Estàvem fets ahir, no ho passàvem a tots a veure-los. I diguem-vos que ara estan fets també este ella. Saps què vol dir? Que quan vulgueu passeu i vos facilita. Ni tota la proposta, ni va ser l'estudi econòmic, patatín, patatín, no res. Vale. Però és que no vau també passar. Vam dir l'any passat, també vam dir l'any passat que, bueno, no ens oposàvem al tema, si nosaltres ho abstendrem, però que seria interessant, ja que el tema de les piscines, pues, que hi havia moltes més coses, com tenim el manteniment de les escoles, com tenim el manteniment del consultori del metge, com tenim tantes i tantes coses que paga el 100% Beniarjó i que, des de Beniflà, pues, bueno, tenen dret al seu ús, que nosaltres mai de la vida ens han negat, però sí, sí, també estem en conversacions en això i conforme digueu moltes vegades, no patiu, passa un any, passa l'altre, nosaltres seguim sense patir, de veritat, però són paraules que es diuen així, pareix que per a quedar bé, però quan arriba l'any que ve estem on està bé. Vull dir que, bé, no ens inspira molta confiança el tema, però al que ens senyim, anem a abstindre-nos per això, perquè entenem que bueno, que bé.
El tema és que la despesa, tu saps que és la mateixa. Eh? Que la despesa és la mateixa. Vinguin ells o no vinguin ells. No, el que fa és ajudar-te una miqueta que la despesa sigui menys. I per al tema d'escoles i tot el demà, tu saps que això ve de dalt. En el seu dia, quan el que seria alcalde, que jo ni m'ha parat a preguntar, ni ho sé tampoc, potser haver pogut a l'hora de dir, perquè es diguin escoles de Beniarjó i Beniflà, a vegades però volen dir, no, que es diguin Beniarjó, doncs ahir s'haver pogut treure ara. És el que passa, però ara en aquest tema, clar, diuen, doncs bé. Però va, dir que sí, que estàveu en conversacions i que anàveu a comunicar-ho més. No, és que s'ha comentat, o sigui, de resultat no res. De moment això, a veure si ho entén, és com si tu ara porta a l'altre costat també, a veure si m'entén. Això és de la conselleria ve de dalt, bueno, pues, si en el seu dia s'havia de fer conforme tocava, a vegades, pues, bueno. No estaríem parlant d'aquestes coses. Sí. A veure, ojalà ara poguem portar un altre punt, dir, mira, un conveni d'això i d'allò, pues, el conveni que s'ha arribat és aquest, i és el que estem repetint tots els anys, i exacte, no, però per el que sigui, no podem. És per el que vau contestar l'any passat, que no patisques, que estem el vell, i tot el que comenys després estem on estem, pues, la pregunta era... No ha collat i ja està. El problema és que tens l'obligació de donar-los el servei, i com tens l'obligació, pues, l'altre ajuntament es pot anunciar, perquè no tens ninguna mesura que aplicar ahir enfront a... No tens ninguna força ni ninguna d'això, però bueno. I de tota forma, seguim-nos... Quan menys parleu, millor. Seguim-nos a este conveni que és el que... Per això estic dient que esteu intervenint tots i quan més esteu parlant, més esteu clavant. Que jo el que estic dient, que seguim-nos a este conveni, que és el que estem parlant en... Senyim-vos a este conveni, que és el que estem tractant en este punt de l'ordre del dia. Està, a part del resultat que diu Víctor, que la diferència s'ha recaudat més que s'haverà recaudat, si no tal, també s'ha esperat una miqueta el tema de que estava anant-se molta gent a altres pobles que no venien a Beniarjó per la diferència de preu. Això també no es quantifica econòmicament, però tal, l'estudi el té fet Eva, jo accés a ell el que diu. No n'hi ha cap de problema. Mantenim l'extensió, però és correcte, cada un té la seva opció. No, que no estem en contra. No, no, bé, però tampoc em doneu suport. Bé, tots els vots a favor entenc que som 5 i 3 abstencions. Molt bé, doncs aprovo 5 vots a favor. Ara passem al punt quart, que és la liquidació de l'exercici del 2018. En la darrera comissió informativa d'Hisenda es va donar compte de l'aprovació de la liquidació del pressupost del 2018. La comissió va quedar enterada per unanimitat dels membres assistents. L'expedient s'inicia per providència de la regidoria d'Hisenda, que ordena que es confeccione la liquidació del pressupost. En data 13 de març es confecciona, consta en l'expedient l'informe de secretaria d'intervenció que se veurà repartit relatiu als paràmetres de la liquidació, consta també en l'expedient l'informe de compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària, de la regla de la despesa i del límit del deute. De destacar que actualment, com teniu la documentació repartida, el deute de l'Ajuntament de Beniarjó és de 0 euros, s'ha cancel·lat totalment, i el resum de la liquidació aprovat per resolució de l'alcaldia de 21 de març del 2019, en quant al resultat pressupostari de l'any, és de positiu en 291.199 a 15 euros, i el remanent de tesoreria del 2018 té un remanent total per a despeses generals de 442.000 euros, 554 en 71. El remanent total és de 967.000, al que es té que restar el saldo de deutors cobrament de 267.861 euros i el remanent que està afectat de 256.726 euros. Per tant, el remanent que queda per a despeses generals seria, com he dit abans, de 442, 654 a 71. El punt segon de la resolució, donar compte, com marca la llei d'hisendes locals, al plenari de la resolució d'aprovar la liquidació, la primera sessió que es celebre, i el tercer punt pues, serà, evidentment, trametre còpia de la liquidació a l'administració de l'Estat i a la comunitat autònoma.
Ja, pues, vos donem per assabentat, aquest sí. Punt no no requereix aprovació, tan sols donar-se per molt bé. Passem al següent punt. Punt 5, aprovació, si és procedent, implantació, règim de fiscalització i intervenció limitada prèvia de requisits bàsics i substitució de la fiscalització prèvia de drets i ingressos per la presa de raó en comptabilitat. I ara... En la darrera comissió informativa d'Hisenda va ser dictaminat favorablement en els vots del grup socialista, el grup Compromís i en les abstencions del grup Partit Popular. La proposta d'acord que es dictamina favorablement passa per primer acordar la implantació en l'Ajuntament de Beniarjó del règim de fiscalització i intervenció limitada prèvia de requisits bàsics. L'òrgan interventor es limitarà a comprovar els requisits bàsics establits en l'article 2.10 del terme de la llei reguladora d'hisendes locals i així mateix en el procés de gestió els estrenys fixats en què s'hauran fixar-se per l'acord del Consell de Ministres. Actualment estan en vigor els que va adoptar el 2 de juny del 2008 que apareixen com a annex 1 de la proposta. En aquest annex 1, en el punt primer, es determina tots aquells requisits que deu comprovar la intervenció de l'Ajuntament. I tanmateix, per el que respecta als ingressos, s'aprova el substituir la fiscalització com a tal per el que es diu una presa de raó en comptabilitat dels moviments d'ingressos. Tot això sense perjudici que a final d'any la intervenció tindrà que fer els seus informes sobre aquelles anomalies que detecte tant en matèria de despeses com en matèria d'ingressos. Això és el que es va dir també més favorable. És que el títol s'ho porto. Bueno, pràcticament és el que hem creat també del 2010, que el que se fa és aplicar a les entitats locals el mateix règim d'intervenció que té l'administració de l'Estat. Exacte. I deriven dos procediments, un de un abreviat i un requisit bàsic. Jo feia l'exemple quan Juan m'ho explicava, les comptabilitats generals per grans empreses, i el que són simplificar és per menudes i... Però que no estan dels requisits mínims. Però bueno, és pràcticament el que, lo que ja, estem ja fent veus, estar. Ja veus, no? Està fent-se el que està fent estar. En intervenció, de fet, es feia la presa de raó en comptabilitat. En ingressos. Bueno, no m'ho mires així, que no res. És que és un poc engorrós. Que... És engorrós, és que... Quedo mirant així, no dic... Ja no ho tornes a explicar. Bàsicament és per a acollir-se a una comptabilitat més, no comptabilitat, no, a una forma de funcionar més àgil i més simplificat. I ja està. Alguna intervenció, alguna consulta? Passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. Passem al punt número 6. Aprovació, si és procedent, reconeixement extrajudicial de crèdits, expedient de comptabilitat 4/2019. Es va dictaminar també la corresponent comissió d'Hisenda en els vots favorables del grup socialista, grup Compromís, les tensions del grup Partit Popular. El motiu d'aquest nou reconeixement extrajudicial de crèdits, en altres paraules, és l'autorització que se deu donar per al plenari, si és el cas, a la intervenció perquè pugui comptabilitzar aquest moviment que ve motivat per una factura que era del 2018 i que ha tingut entrar dins de l'any 2019, a posteriori de fer el reconeixement que ja vam fer en anterioritat. L'import de la factura és per una activitat cultural i l'import de la mateixa, perdoneu, és de 1.694 euros. Bueno, és una factura de, si ho heu vist ahir, de Lluís Òscar García Soriano, és una actuació que es va fer en l'auditori, si no recordo mal, va ser el mes d'abril del 2018, vale? Per un concert acústic d'Andreu Valor. La factura va arribar, però n'hi ha unes coses que van veure que no eren correctes i la van tornar, en aquest cas, al destinatari, al que l'ha d'original, perquè subsanar aquestes diferències que n'hi ha. Passat el temps i no l'havia presentat. I me la presentaren el 2019. 22 de febrer. O sigui,
el coneixement de l'obligació està perquè la cosa s'ha fet. I simplement era per això. O sigui, en el seu moment es va rebutjar perquè fer les rectificacions oportunes i ja estaven molt bé. Alguna intervenció més? Alguna pregunta? Alguna... Quina fecha porta la factura? La factura és de 16 d'abril del 2020. Lo que és la factura. Va ser l'última actuació d'Andreu Valor, per al diumenge després de l'entrega de premis. La factura és de 16 d'abril. I l'actuació, concert acústic... El 14 va ser l'entrega. Alguna aclaració més? Alguna intervenció? Passem a votació, doncs. Pues. Vots a favor? Unanimitat, entenc. Passem al següent punt de l'ordre del dia. 7. Aprovació inicial, si és procedent, esborrany de reglament d'honors i distincions. En la comissió també d'Hisenda d'aquest dilluns va ser dictaminat en esbós del grup Compromís, grup socialista, i en les abstencions del grup Partit Popular, la proposta que en aquest cas formula l'alcaldia presidència i que en el seu apartat primer, com a part dispositiva, resa aprovar inicialment el reglament regulador d'honors i distincions en els termes que figuren en l'annex 1 de la proposta, el punt segon, sometre a aquest reglament municipal a informació pública i audiència amb publicació en el butlletí oficial de la província i tauler d'anuncis de l'Ajuntament per termini de 30 dies perquè puguin presentar-se reclamacions o suggeriments que seran resolts per la corporació. De no presentar-se reclamacions o suggeriments, en l'esmentat termini es considera aprovar definitivament sense necessitat d'acord després per l'Ajuntament. Simultàniament, publicar el text del reglament municipal en el portal web de l'Ajuntament a fi de donar l'audiència, i en el punt tercer, facultar a l'alcalde president per a subscriure i signar tota classe de documents relacionats en aquest assumpte, per a la plena efectivitat d'aquest assumpte. Bé, el reglament, disculpeu, ho teniu perquè hi havia dos xicotetes modificacions que ara Marc voleu explicar, i teniu el reglament que si és el que se somet a aprovació. El reglament el teniu tot a la vostra disposició, del que vos va passar per correu electrònic hi ha dos xicotetes correccions, que és en l'article 4, l'apartat 2, que posava que venia, això ve a dir que no se podrà donar ningú títol d'estos de fill privilegi, ni adoptiu, ni il·lustre, a cap persona que exercisca els càrrecs de l'administració, i sobretot si són administracions a les quals està supeditada l'administració municipal, i posava una excepció que era el president de la Generalitat, però clar, si anem a fer que cap, doncs no anem a posar cap excepció, doncs seria cap persona que estigui exercint un càrrec un alt càrrec en l'administració podrà ostentar estos títols. I després un altre, crec que és l'article 9, que estava una miqueta liat el que és el tema de lo que... Així el que diu és que en el moment en què es reconega este títol a alguna persona li se faria una placa on constara una llegenda, l'excel·lentíssim Ajuntament de Beniarjó. Bueno, es quedava una miqueta liat i en el redactar final quedaria que és l'excel·lentíssim Ajuntament de Beniarjó desitjant deixar constància del seu agraïment sonora aconseguint el títol no ha aconseguit qui siga el títol D, el que siga, com a públic reconeixement que repercutís en benefici o honor del poble de Beniarjó, que antes estava redactat d'una forma que inclús posava interpretant el sentir unànime del veïnat. Claro, el sentir unànime del veïnat, això no ho pot regar ningú, a no ser que fas un referèndum i estiguem tots a favor. L'unànime era una miqueta molt, molt fort. Vamos, el reglament és per això, per tindre reglat el tema de si en algun moment volem distingir algun veí o no veí del poble en un títol, ja sigui fill predilecte, adoptiu o fill il·lustre. I després hi ha un apartat que es va voler afegir, que és en el tema de quan ve alguna personalitat a visitar el poble, doncs, que està fent-se,
que estigui un llibre d'honor on es firme i tal, doncs que estigui, ja que es proposa aquest reglament, que estigui també reflexat així el del llibre d'honor. No és més, és per tindre aquesta opció si en algun moment hi ha alguna proposta. Vamos, així el que es reglamenta és com s'ha de fer les propostes, a qui aniria dirigit, i total només hi ha tres tipus de nomenament. El fill predilecte, que és una cosa prou excepcional, que en vida només en podrien haver dos. El fill adoptiu, pues, per gent que ha fet coses, moltes coses, o s'ha destacat en defendre Beniarjó i la cultura o el que sigui de Beniarjó i no és fill de Beniarjó, i el fill il·lustre, el que destaca en temes culturals, esportius o el que sigui de Beniarjó. Alguna pregunta, alguna intervenció? Sí. Jo voldria preguntar a què es debuta aquesta urgència. No, urgència. O si aquesta urgència es debuta a algo. Urgència per algun motiu d'urgència. A veure, anem a veure. Tem final finalíssim de la legislatura. En ningú moment sabia, no és que tinga ni la major ni la menor importància, però en ningú moment s'ha comentat que es pensava fer tal. Això és un tema que aquests temes deuen eixir sempre, pense jo, per consens, i ni siquiera s'ha comentat. No sé, va enviar el dijous passat a la convocatòria de la comissió, i avui dijous estem rematant, o sigui, és urgència, però o sigui, menys temps era impossible. Jo tiré en falta, ja ho hem dit altres vegades, no? I la falta de o sigui, és cert que aneu al mínim imprescindible, o sigui, com paraules al millor teu és de tres temps, seria a la democràcia mínima, no? De dir ala, d'ahir, pa allà, les coses jo penso que a més quan vosaltres no mos han negat mai a parlar ni a col·laborar absolutament en res, és un ninguneig que no sé jo, ja vosaltres al final mos plantegem a vegades inclús què fem així. Això, el normal haver assegut, comentar-se, però no en la comissió del dilluns pa avui, sinó entes, pensem fer això, tal, ah, pues bé, mira, pues mirem, pues tal, pues mira, ahí n'hi ha un esborrany, mirem-lo i a veure que... No, és que ni siquiera, això seria, diríem, jo no vull dir que n'hi hagi mala voluntat, per això preguntar si és que n'hi ha alguna urgència, però bona voluntat, des de luego, sí que es manifesta que no n'hi ha, perquè una cosa que és tan aixina i que hauria ser tant de tots, que sigui una proposta de l'alcaldia, que tampoc em pareix mal, però una proposta de l'alcaldia, sí, i en un temps mireu-lo, estudieu i mireu què vos pareix si posem, o llevem, o deixem, o jo què sé. No, ja ho teniu, això és el que hi ha, i tal. Nosaltres ens fa molt de mal, no anem a votar en contra, perquè no l'haguem votat en contra, però el que sí que demanaríem és que es quedara damunt de la taula i que igual que quan es va passar a la comissió era un text, després el dia a la comissió veu comentar que, bueno, que hi haurien les modificacions que són les comunicacions que acabes de dir ara. Pues a mi pareix això molt bé, podria haver inclús alguna altra modificació, però jo penso que és un tema de parlar-lo tots. Ara, si vosaltres el que diu, no, vosaltres tenim el rodillo de la majoria i és això o nada, pues vosaltres tindrem que cobrar en conseqüència, però jo crec que no es deu actuar així. Nosaltres demanem que es deixi damunt de la taula, que es torni a durar, i en un altre ple no n'hi haurà, encara que siga després de la campana, pot aprovar, no hi ha ningú problema, però per almenys ja sé que el diàleg és important, i en aquesta legislatura, si alguna cosa ha faltat, és diàleg i informació amb tot. Bueno, bé, això és la visió que pot tindre cada un. Anem a veure, jo no crec que sigui tampoc ninguna... Independentment del que estàs al·legant tu, no és ninguna cosa molt complicada, tampoc tindrà que estudiar-se molt en profunditat, jo no sé. Jo no sé fins a quin punt, però s'ha de preguntar, n'hi ha alguna urgència, n'hi ha alguna tal per haver dit... És que jo crec que el que estic dient no és que m'invente res, ni que estiga demanant, és que crec que és una cosa tan normal. Sí, però... un reglament d'honor i distincions de l'Ajuntament de Beniarjó, però escolta, tampoc és ninguna tonteria, tampoc és ninguna tonteria, és una cosa
que té la seva rellevància i té la seva importància. Si vosaltres no la vegueu, jo... Però que, vamos, que el, sí que el reglament és molt senzillet, en la comissió vaig entrar jo a explicar-lo, vaig dir jo que està obert a qualsevol... Sobretot dona temps, el que no podeu fer és d'ara per allà, i d'ara per allà és del dijous a dijous, és d'ara per allà. Quant de temps necessiteu per veure això? Diu, som tres fulles, Jo qui tinc dedicació té tres patal, però vosaltres treballem i tenim el temps que tenim. Jo crec que així hi treballem la majoria. Així hi treballem la majoria. Sí. Jo, que... No crec jo que tampoc n'hi hagi ninguna cosa per millorar. Per això estic dient-te que es quedi damunt de la taula i es mira en deteniment i es comenta i hi haurà un pròxim plenari o inclús un extraordinari i s'aprova i ja està. Jo no li veig ninguna objecció a això. Ara, si vosaltres la vegueu, doncs entonces tindrem que pensar que algo hay, jo què sé. No, però és borrany, és votat. No, esborrany és que quan s'aprova, si s'aprova ja no és com l'acte, esborrany de l'acte, s'aprova l'acte, doncs ja està. Esborrany de so, esborrany del reglament, doncs si s'aprova ja està. Si s'aprova, clar, evidentment. Si s'aprova, passa l'aprovació. Jo, me'l vaig passar el dijous, vam mirar les quatre observacions d'aquestes que teníem, el dilluns li ho vaig passar, mira, això el que veiem que no tenim clar o canviar, perquè la proposta venia d'ell, s'han modificat. Bueno, jo sobre ella no tinc res més que dir, és que no li veig tampoc res de l'Adremont, això ho deu dir-te. Simplement es busca tindre un, com aquell que diu, una espècie de reglament, perquè si algun dia es presenta, no per aquesta corporació, sí, sinó els regidors. Sí, va, o conservar la regidoria o conservar l'associació del poble. Des del meu punt de vista, vos m'entens, jo vaig arribar el dijous, el vaig repartir, vam estar mirant-lo, aquestes dues coses canvien, perquè no ho veiem molt d'això. I ja està. La proposta és teva. No li veig. Tu és el que t'has quedat. Jo és que no li veig tampoc ninguna, és que tampoc li veig ninguna dificultat per estudiar-se. La dificultat és el fet i el procediment, segurament, que serà tot el legal que vulguis tu, però és la mínima, el mínim minimal. Entonces, és el que nosaltres es queixem. Entonces, el que demanem és això, que es quede damunt de la taula, demanem més deteniment i en una pròxima sessió, que segur que la té que haver, s'inclou i ja està. Si hi ha alguna modificació, si no hi ha ninguna modificació, doncs serà el mateix text. És l'únic que demanem, no demanem més. Crec que no es demanar molt. Marc, jo t'ho he dit. Jo ho he vist, ho hem revisat i les modificacions les hem fetes. Bueno, doncs... ho mirem en el pròxim plenari. Vale, no hi ha ningú problema i nosaltres agraïm, però ho diguem això. Costa molt, alguna vegada t'han dit que no va... No. Però doncs és que no ho sé. No. Vale. Va deixar-ho. Sí. Unanimitat, a deixar-ho. Sí. Passem a fons d'urgència. Punt 8, assumptes d'urgència. Totes les sessions ordinàries, vos dic el mateix, és preceptiu indicar un punt per si vol debatre-se algun tema per via d'urgència. Algun tema, alguna... No. Passem al punt 9, pues. Punt 9, control i fiscalització, òrgans de govern. Dins del punt 9, se vos dona compte en un primer subapartat de les resolucions dictades des de l'última sessió ordinària del mes de gener fins a la de març. I les resolucions són les que van des de la 31 fins a la 142 amb dues inclusions. Si em dic jo, anem a veure reurbanització via públic en Jaume el Conqueridor i com va la cosa. És que, anem a veure, està eixa, està substitució porta d'accés i redistribució interior del magatzem municipal, bueno, si són obres que estaven incluïdes en el pla SOM, també està... Torna a dir el que estava dient, i és que ja està bé.
s'ha fet, ja no dic una, la comissió, no s'ha fet ni una reunió, encara que fora informal, donant informació, mireu, això anirà així, no? Això anirà allí, no? La redistribució de dalt la farem d'esta manera. I llavors, doncs, ahí tenim, vale. S'havia de canviar la porta, com hem passat per la porta, hem vist que la porta de lo que era la, la llar social, el magatzem o com es diga, llar social ho va posar català. S'ha canviat dins, s'ha fet redistribució, pues, vale, bé, molt bé, no, no sabem res, sabem què anava a fer-se, però no sabem res més. Així tenim la construcció, la vitrina l'hem vist ahir, i la de l'habilitació del local, doncs, també no sabíem com anava, podem pujar avui, com ja està en obra, doncs ja hem vist com va. Crec que la distribució no és la millor que s'ha fet, perquè pense que es perd espai, però bé, per gustos colores. Després, aprovar sol·licitar al Conseller d'Agricultura ajuda per a condicionament de camins rurals, compactació, resfaltat i nivelació, camí al Quibla. Quin camí és? És la sol·licitud d'Agricultura. Sí, sí, és el camí, a veure, és el caminal que va entre el que era Videostar, el caminal este, el caminet este, el carreronet, sí, el carreronet, sí, del cementeri vell. Del cementeri vell, és refer el camí en porra i després el que és la baixa hasta el riu, el camí així. La baixa està feta en porra? Ja, a veure, en el que és el camí fins a la baixada no està, està en pedra, està en, no, no està fet. De quantíssies de les cases és... Fins ahir això seria fer-ho en porra. I després el que és tot el camí està baix, resfaltar-lo perquè està fet por. Al tros de baix de la rampa. Mm-hmm. Sí, de la terra. Després n'hi ha si una que... Aprovant el no dividir en lots l'objecte del contracte vist l'informe de serveis tècnics municipals SOM 2010 i 2019 número 212. En la nova llei de contractes del sector públic, sí, sempre és una llei que el seu espíritu és que sempre que se puga en una contratació se facin lotes. ¿Vale? Entonces, per a no dur a terme la divisió en lotes en un expedient de contractació, és precís que s'informe per part dels serveis tècnics o de l'òrgan, en aquest cas d'alcaldia o competent, que no se du a terme una divisió en lotes perquè no procedeix, perquè és contra natura, és a dir, és inviable econòmicament des d'un punt de vista econòmic. Entonces, això té que fer referència o bé al contracte, perquè no tinc allà un número d'expedient, o bé al contracte de lo de la llar social que has comentat o bé el contracte de lo de les obres de l'Ajuntament, ¿vale? És un informe que és preceptiu, és a dir, aboga sempre perquè se puga. Quina resolució era? Quin decret és? Quin número de decret és? A veure, 2019-78. Vale, o a lo millor, mira, estic pensant que deu ser, probablement a lo millor siga el del cotxe de policia o el de la FEMUI, ¿vale? El contracte de subministre, sí, sí, sí. ¿Vale? És que clar, com que no us poso pla SOM, no sé què, pla general, sí, no poso, perquè al final no saps. Sí que està posat, lo que passa és que el formato que té l'expedició de les decrets és així, no està allà. Formato, sí. Però és això, ¿vale? Bàsicament és perquè sí, quan no dus a terme lo de la divisió, ho tens que justificar en l'expedient. No és el cotxe, segurament. Sí, és el cotxe. No, el cotxe el 218. Ja, ja, perquè però... Perquè estigui així darrere, sí, però el això sol serà... no sé què número 218. Sí, i l'altre és que no ho sé. Ah, que has dit això, estic mirant jo... Però bé, tampoc té massa... Sant Sastre Carmen, la llicència sol·licitada, ampliació de nau, deduïs que deu ser Tecnovill, veritat? Sí. Quin número de decret és? Sastre, quin número de decret? Sí. Quin decret és? Sí, Minyana Sastre, Sastre de Villalonga, té que ser la dona de Bustí, segur. La dona o la filla? O la filla, la filla. És
que crec que no ho sé. 45. És qui, demana el 45. És el que ha demanat el missatge. La descalcificadora no estava instal·lada encara? No està adjudicat el... Està adjudicat. Sí, sí. Però no està... Vull dir, però, no, està, però està instal·lat o no està instal·lat? No, encara no, encara no. La descalcificadora anirà allà al depòsit, a la ciutat de la Borda. Va. Ja serà, sí. El segon apartat del punt 9, que deu tindre un tractament un poc individualitzat, és donar-vos compte perquè la corporació queda assabentat de que davant del Tribunal de Comptes s'ha efectuat la remissió de tots els contractes realitzats durant el 2018. Així mateix teniu que quedar assabentats de que s'ha rendit al Ministeri d'Economia l'execució del quart trimestre del 2018, que així mateix s'ha remitit al Ministeri d'Economia el període medio de pago a proveedors del quart trimestre del 2018, és de compliment, i que així mateix s'ha aprovat, que també ho teniu en les resolucions, i s'ha rendit al Ministeri el pla pressupostari a medi termini, que va des del 2020 al 2022. ¿Vale? Són previsions. Aprovar per resolució de l'alcaldia i se porta una compte al plenari. I ara ja. I ara passem ja a prems i preguntes. Alguna intervenció? A veure, començo jo mateixa. La pregunta és, que ja fa temps que esta no la faig, és de l'home de la cabanya. Vale. L'última vegada que es va parlar d'este tema va ser en juliol de 2016. O sigui, es va parlar del tema de l'home este i després es van dir que l'home ja no vivia al poble, però pareix que ha tornat i continua allí en la cabanya. Entonces, què sabem del tema? Què ens podeu dir al respecte? És un home que viu proper de l'autopista, sí, sí, en un bancal, sí, sí. No és que com el José em mira així en cara de raro, en una cabanya. Allí. Sí, bueno, l'últim que sabien era això, que ells se n'havien anat a viure, que pues... tenien un... L'altre dia no... me'n vaig anar a pegar-hi una volteta, és que no m'ho han contat. I estava allí prenent el sol en la maca. No, sí, ell passa el dia allí, el que passa després se'n va, a dormir a una habitació que tenia... O sigui, és això, és saber si... Jo, així ja no en sap res més d'ell, no sé si continua, si no, no. Passarem, ens interessarem, però no, no sé. És que em va cridar l'atenció per això. Si no, ell el que anava a dormir i a assear-se i tot això, tenia una habitació alquilada que no sé, pagava 50 euros al mes o coses així. I després, pues, clar, ell la seva il·lusió és estar allí en el seu trosset i això, pues, passa allí, passa el dia allí i quan es fa de nit, vamos, l'últim que sé jo és que s'anava allí i es quedava en l'habitació aquesta. Si continua sempre així, no, si no, no ens ha vingut ninguna... Perquè entre anava a Poaràbia, jo que estava pobre, que anava... No sé, jo em pregunto perquè em va cridar l'atenció, dic, jo era de dia. Sí, sí, sí. Vaig dir-te que jo el vaig veure de dia, no el vaig veure de nit. És que estava quedant-se allí, passava la nit i tot, i tenia que anar a buscar aigua, però no sé. I ara, l'últim que es va arreglar és això, que passava la nit en una habitació alquilada, i tenia aigua, passava el dia allí, es llevava, bueno, tenia la seva higiene i tal, i allí, pues, com qualsevol, que té un trosset i va passar el dia allí, pues, perquè ell té gust de tindre allí, té les seves coses, té plantaetes i passa el dia allí. Però bueno, de totes formes ens interessarem per si hauria passat alguna cosa, si hauria quedat al carrer de tal volta o alguna cosa. Però vamos, així no ens ha arribat. Perquè això d'això. Mira, no comentar res d'això, no, veritat. No. El vaig veure jo i em va cridar l'atenció. Dic, Vale, doncs pues continuem. Este és el tema de l'auditori. És que no sabem si n'hi ha algun preu establit per a venda d'entrades o sigui, per als espectacles que es cobren, que n'hi ha uns que es cobren i altres que no es cobren. Com es fa això comptablement, quan es cobra un espectacle? Com es reflecteix en comptabilitat?
com es reflecteix. Sí. Pues això t'ho pot comentar Fanny, t'ho diré al proper plenari com es reflecteix. No, però anem a veure. Ara n'hi ha, pues, jo què sé, fan Pepita no sé què. Sí. Entra 2 €. Mm-hmm. Això com és? Com és que? Bueno, que era la no sé. És que... Les entrades es venen en el raconet i en la biblioteca. Sí. Mm-hmm. I es venen. I quan estan venudes, què passa? Pues mira, quan estan venudes, agarra les caixetes, les porta a Fanny, que Fanny s'ha notat les que han posat a la venda, entendrà Fanny i jo traguem les entrades que s'han venut i les entrades que hem cobrat, veiem que és correcte el que s'ha venut i sí, la recaptació va parar a caixa. Correcte. I n'hi ha alguna, n'hi ha algun Fanny, joc, o sigui, n'hi ha comptablement... Fanny, el dia que jo tire les, poso les caixetes a la venda, Fanny té una noteta anotat en els números que hi ha a la venda. Correcte, entonces això comptablement es pot veure, pues mira, de tal actuació s'ha recaudat sí, tant. Sí, ho puc comentar jo perquè ho tinc anotat ho tens tot, en la o sigui, meva taula, que... les recaudacions que s'ha recaudat, o sigui que està controlat de cada recaudació. No, aquests ingressos es feien per actuació. Sí, diu que sí, sí que estan per actuació. S'està reflejant per cada actuació. Vale. El tema este, vull parlar del tema dels videoplenaris. A veure, a mitjans de l'any passat es va instaurar esta nova modalitat que tenim ara de les actes dels plenos, que són els videoplenaris. O sigui que ja portem quasi un any en aquest sistema. Mm-hmm. Tens suficient per adonar-nos que no és un sistema ni àgil ni transparent. Necessites invertir el doble de temps o més del que ha durat una sessió plenària només per a llegir-lo. Ara has començat a llegir, després punxes l'enllaç, que el porta el vídeo que està penjat, mires el tros corresponent, tornes al test, tornes a mirar el tros, i així bueno, va passant el temps. També ho pots veure de colp. Bueno. I ara, a veure què diuen, ara torne pa carrere. Tot això en el cas que ho entengues, perquè a voltes n'hi aixina. Vale? En la modalitat de sempre, la que es transcrivia, en una simple ullada tu miraves l'acte, ves els punts, ves qui estava parlant i ho ves tot. Vale? Jo vale que es graven les sessions plenaris i que es pengen en la web, perquè així tot el poble podrà veure-los i pot tindre més accés a elles. Però una altra cosa és que hagis de treballar en aquest vídeo. Jo no li vegem ningun avantatge a aquest nou sistema, sinó que ens considerem que no facilita la tasca del regidor. Per tot això, i per lo que nosaltres estem experimentat, creguem que s'hauria de plantejar aquest tema i valorar si és o no operatiu. A veure, operatiu, a què el refereixo? A què refereixo, a què el refereixo tu, la tasca del regidor? El veure si l'acte estava en redactar. L'acte el que deu de constar és la proposta que s'ha fet, la votació que hi ha hagut, i si tot això és correcte, després les intervencions les heu fet a vosaltres mateixa, vosaltres sabeu les intervencions que s'han fet i queden ahí gravades. Vull dir jo, les gravacions no es manipulen. No estic dient que tu estigues dient això, vull dir que com no es manipulen, reflexen el que ha passat. Tu pots veure el plenari seguit, si no has assistit a la sessió plenària, qualsevol, això penja a la web, qualsevol pot veure, i tu com a participant del plenari saps el que en el seu moment vas votar i és el que queda reflectat ahir, la votació de cada un, que és el que realment l'acte deu de costar. El que més és informació addicional del debat que hi ha hagut, que està inclòs dins de l'acte en aquests enllaços i després està a la base de tot el món, més transparent que això, a la base de tot el món penjat a la web. No sé, veure, antes, quan estava per escrit, si tenies que estar repassant la feina que havien fet els funcionaris de l'Ajuntament transcrivint tot l'acte, que si s'havien enganyat, a vegades ha passat, però per el que siga, que no ho han transcrit bé o faltava una coma i no s'interpretava bé i s'han fet intervencions així, i ahir poso que jo vaig dir això i realment jo el que no vaig dir era, o volia dir era una altra cosa i tal, però ara això no està perquè és la gravació tal qual. Jo és que crec que no sé fins a quin punt s'ha de repassar l'acte les intervencions.
Anem quan... a veure, no es tracta, es tracta de que a l'hora de tu voler buscar una cosa, no és operatiu. A l'hora de buscar una cosa... No és operatiu. No és operatiu. Sí, tu vols buscar una intervenció. Ai, a veure què, va, què si vaig dir jo o què va dir este sí, en tal plenari. Anem a veure. No hi, ha una hi ha una ferramenta dins de la web que tu busques les intervencions persona per persona, tema per tema, dia, plenari per plenari. Tens aquesta ferramenta que... És que ni siquiera tens perquè saber en quin pleno es va parlar d'aquest tema. Tu poses un tema i automàticament el trau en tots els plenaris que s'ha parlat sobre aquest tema i la intervenció de cada un. En aquest tema, inclús si vols sentir només les intervencions d'alcaldia, si vols sentir només les intervencions teves, si vols sentir només les intervencions que sigui, i si és un tema en concret, tu poses ahir el tema que siga, el piques ahir i tens el tema, si era de l'ordre del dia, tens el tema, el va directament al plenari, als plenaris que s'ha parlat d'aquest tema i a quin punt es va parlar i la intervenció que es va fer. Jo crec que més escudellat que això. Bueno, això és la... Això de Gina. Sí, jo crec que jo no ho he trobat, vamos, pues bueno, seré que jo no, no sé. Si és així, no fem-nos un curset. Sé que, bueno, que jo no sé, perquè mira que jo soc palpaureta. Sí. I jo no ho he trobat. Jo t'ho dic, jo veig engorros. Inclús per coses... A mi em pareix molt bé que es penge el pleno i que el vega tot el món. Em pareix perfecte. Però operatiu a l'hora de tu... Perquè l'acta te la tens que llegir igual i la tens que mirar igual. Sí, perquè que, és la, lo normal és que te ho llisques i saps... L'acta on pot haver... En pot haver, a part de les intervencions, que hasta que es va implantar el videoplenari, en alguna intervenció recordo jo que s'ha transcrit per el que siga, o mira, que això no ho vaig dir jo, vaig dir l'altre que alguna volta ha hagut al·legacions a l'acte. Sí, igual lo que important... ara n'hi ha alguna vegada pues, que jo he dit no sé quantos de Xina i no saben què és el que ha dit, ho tinc que inventar. Per exemple, t'agarres l'acte del 26 de setembre, sí, que encara que després s'ha intentat netejar tal i de més, però hi ha intervencions que... I bueno, bé, això ja són coses que tècniques, sap el que va dir. Però no per l'operativitat. Entonces, en un acte transcrita, pues sí, no, ahir es va dir Pepito, pues Pepito es va dir de l'altra manera, no sabeu el que es va dir. Perquè pot ser no important o pot ser molt important. Que sí, però el que vull dir jo, exacte, però jo el que vull dir en aquest tema, això ja és cosa del sistema de gravació, pues, aquest dia no sé què és el que va passar, que no es va poder gravar bé, però que això a tornar arrere, a tornar a transcriure totes les intervencions, quan lo resolutiu o lo important és la votació. També, les intervencions també són importants, sí, evidentment. Però sí, vull dir jo, el que em referiu jo que el que té que estar reflejat en l'acte és el sentit del vot i si s'aproven o no s'aproven les propostes que també venen reflejades en l'acte i després l'altre, més fiel que una gravació, no pot haver res que qualsevol transcripció. Sí que podeu dir, a lo millor, n'hi ha que millorar el sistema d'àudio perquè no sent nítid per lo que siga, doncs intentarem millorar-lo, però d'ahir a tirar un pas enrere, a tornar a transcriure actes, jo crec que això és anar enrere, crec. Ara, si la diu, és que no sent bé, no es veu bé, doncs intentarem millorar el sistema d'àudio, el sistema de gravació o el que siga, però jo crec que d'ahir a dir que és millor que es transcriguin les intervencions, millor que una gravació no n'hi ha tant que sigui. D'un d'avui ja, quan està transcrit, ho veus. Mm-hmm. I de l'altra manera, doncs... Que no ho dic jo que en una ullà ho veus, però que el sentit d'aprovar les actes o de repassar les actes no és les intervencions, és si s'aproven els... Sí, si s'aprova, si s'aprova. Entonces no cal que fem els plenos així, voto telemàtico des de casa. No, les intervencions són molt importants. Però clar, però tant o més que el resultat. Però per supòs, però les intervencions si estan transcrites queda el que està transcrit, si està gravat, queda fielment el que s'ha parlat en el plenari. I això queda arxivat en companyia de l'acte. Si el tema és que es punxa i parles del tema, parles de camins rurals i deixen totes intervencions sobre camins rurals o tal i de més, bueno, tenen que estudiar el tema. Sí, sí, de Xina, però bueno, jo penso que... Ahí s'agarren els temes. Es necessita prou més temps per mirar la Xina que de l'altra manera, independentment de que està molt bé, que és grave, conforme dia l'altre. Sí, a mi em pareix perfecte. Però jo no ho veig operatiu. Ells tampoc. No sé, vosaltres les mireu
Sí, però les mirem, clar, mirem, no, mirem, no és la mateixa manera que és, jo, estar ahí que no estar així. Jo no és per res. Algú s'ha mirat la gravació de l'últim acte? De la que vam aprovar avui? Sí. Jo he vist algun tros, sí. Jo, sí. Totes enteres, sencera. No, però sencera. Sencera, no. Sencera, no. Jo no, jo sencera, ja no, però, no. Però, però alguns punts i això per refrescar-me algunes coses. No, ja m'estrena. No. Ja jo sé que tot el dalt a baix, tot el pleno, tot el pleno no, però anem a veure, és que el que estem dient, jo he vist alguns trossos per veure que si sentia bé i tal, però que el que vinc de dir jo és que això queda ahí, vull dir, queda reflejat la intervenció de cada un, després si tu vols buscar alguna intervenció que es va fer quan es degué fer, tens un buscador que te'l trobo. Però entenem que tecnològicament està molt bé i és interessant, molt interessant, però operativament no. No és tot l'operatiu. Jo crec que és molt més operatiu de data, però això, a veure, en actes recents al millor no ho sé, però si tu ara quan tingues un històric vols saber quan es va parlar del tema de lo que sigui, de camins que has dit tu, total és posar-hi camins i t'hi seran tots els plenos, en els punts que s'ha parlat del tema de camins, t'hi seran tots els plenos de tal fecha, de tal fecha, de tal fecha, i aniràs a la intervenció. Però en què es basa? En l'ordre del dia? Ara, en l'ordre del dia. Clar, clar. O sigui que el que es fa quan s'acaba l'ordre del dia no hi ha manera de buscar-ho de ninguna manera. Bueno, si no es fa en l'ordre del dia serà en pres i preguntes. Entonces tu en pres i preguntes ho podràs buscar. Aniràs a pres i preguntes del pleno que vulguis anar. Sí, no, si això ja sí. Antes pegaves una ullà. I tindràs que escoltar tots els precs i preguntes no, per saber si va ser en eixe pleno quan te'n vas preguntar a la intervenció de cada un. Claro. De cada sí, però tu ets a la intervenció de cada un sobre què va. Tindràs que entrar a escoltar-lo i dir, no, pues este no, el vaig a veure al pleno anterior. O vaig a veure si és a l'any. I el pots tirar un mes buscant-lo. No. Pues si esperes escrit serà igual, no? Sí. Si esperes escrit també tindràs que anar buscant a veure llegint-te... Sí, però tu t'agarres les actes o t'agarres en... Però demà va mirar les actes i és que no ja ho veu, no tens que punxar, entrar, a veure si és més avant, a veure si és més en escrit, tu agarres el veus, a veure està, si crec, si preguntes d'este plenari, ja està, ja està acabat. Si està, t'aparàs a llegir-ho, si no, ja saps que ahir no està. De l'altra manera, pues, tira avant, a veure si està allà antes, no, serà després. No, jo crec que va ser després, sí, no, després resulta que no era ese pleno. I a última hora, pues el tires ahir hores sense aclarir res. Jo crec que això és un abans, lleva molta feina als funcionaris. Sí, lleva una feina a uns, jo això ho sé, però ne dona molta als altres. Es pot mirar un altre sistema de gravació. Que n'hi haurà. Deu d'haver alguna cosa que sigui més àgil. Anem a veure. Hi ha una possibilitat que d'una gravació es traga una transcripció que la fas un ordenador o jo què sé? No ho sé, jo no sé si ja existeix o no. Deu existir, si tu li dius al mòbil, hola, com estàs, i t'ho escriu, deu haver. Ah, si vocalitzem-ho així com ara... Ahir estàvem mirant, va ser el plenari passat, no, pues ahir no va ser, pues seria l'anterior, però resulta que no, i com el temps ja sabem que passa volant, igual m'ho pensem que és de fa dos mesos, i ne fa sis, i el tires ahir tres hores, vale que te pego, i al final no ho has trobat. Bueno. És així, no? O no és així, no? I és un sistema que cada volta va implantar-se, sobretot els ajuntaments més grans, això, va implantar-se cada volta més. I a mi, sí, que no, vosaltres m'ho pareix perfecte. No, i si diguera, pues, a més de filmar-lo, l'emitim i el poden veure des de casa. Això és més comú. Mira, pues bé, no veiem ninguna obsessió ahí, però que lleva faena, al personal treballador de l'Ajuntament, sí. Entenem que està bé, ha d'economitzar per tots els llocs, però que ens dona molta més feina als regidors, això també t'ho dic. A veure què plantejar, a veure si pot... Però això només és en el que de preguntes i preguntes, a veure si es pot fer alguna altra... que es pugui generar això, consultarem a l'empresa que ens ho fa això. A veure. De quina forma es pot facilitar les búsquedes. Alguna cosa més? Pues jo. Anem a veure. Fa un any abans del plenari d'abril del 2018 es va comentar que per aquest curs escolar l'escoleta
anava a ser reduïda per als cursos de 0 o 2 anys, ja que la conselleria subvencionava el 100% de 0 o 2 anys. No anava a ser gratuïta? No, és gratuïta ara de 2 a 3 anys. Això, de 2 a 3 anys, m'ha callat jo escrivint-ho. 2 a 3, correcte. I consultes més? Pues ja no tinc més. ja que subvencionava el 100% d'aquests cursos a totes les escoletes municipals. Però com l'escoleta de Beniarjó no la teniu municipalitzada, no entrava en aquesta subvenció. Que es faria una reunió per a veure què li costaria al poble de Beniarjó la vostra nefasta gestió. En el plenari del 27 de setembre del 2018, en el que no es sabia res, no es sentia res, van dir que la propera setmana tindríem una reunió, o tindríeu una reunió, en Andrés Gomar, l'advocat. Pot ser? Sí, sí. Ha hagut un pleno en novembre, un altre en gener, i no us heu informat de res del resultat d'aquesta reunió. S'ha fet la reunió d'aquesta? Sí, sí. Seria molt demanar saber quin va ser el resultat d'aquesta reunió, perquè en ares de la transparència seria molt demanar per part de l'oposició que us informàreu d'algo. No hi ha cap problema, informar. Problema no hi ha cap, vull dir jo, no, a veure, la reunió s'ha plantejat el tema de la municipalització de l'escola, cosa que ja es tenia que haver fet fa molt de temps. Ara, així el tema està en que el problema està en el tema del personal laboral. A veure en quina situació queda el personal laboral, en quina s'ha d'assumir, si s'ha d'assumir, a veure com ho assumir l'Ajuntament, perquè això és una administració pública, tu no pots assumir un personal sense que passen unes proves, i doncs això la cosa està complicada. Aleshores això li se va plantejar a l'abogat en el seu moment. Ell no és expert en els temes laborals, és expert en el tema d'administració, és un abogat de tema administratiu. Llavors ell va dir que també faria les seves consultes i que, com resolguem tot el brollo, que bé, doncs, això, de conforme es va muntar en el seu moment l'escoleta, que es va muntar de la forma que es va muntar, és una escola, una escoleta privada, gestió privada per part dels pares, en suport econòmic de l'Ajuntament, que l'Ajuntament és el que fa càrrec de tot el dèficit que fa l'escoleta. Està funcionant pràcticament com una escoleta municipal, però no és municipal, i quan no és municipal no ens podem acollir a les ajudes, ja tenim el lío este de com reciclem el personal este. I no, estaves intentant veure quina millor solució li donem a això. No s'ha fet la reunió perquè pràcticament s'ha avançat el que s'ha avançat, perquè la cosa és més complicada del que pareix. Nosaltres vam tindre les seves reunions en el seu moment, que ja es va donar compte així de les reunions que van tindre en conselleria i en tal, que ens van dir que mentre no sigui municipal al 100% no tenim opció a la gratuïtat. I quan tinguem algo concret, doncs entonces farem la reunió si és que tenim algo concret. En 4 anys no heu tingut temps. No és qüestió de 4 anys. No dius que són 4 anys, que no és 4 anys. Això és el segon curs que passa això. I això vas començar d'una forma, que ja ho vam explicar en el seu plenari, estem repetint, això es va començar d'una forma, es va encarar d'una forma, va canviar, Morato m'ho va esperar a veure si podíem agarrar-nos ahir, que era la inclusió des de 2 a 3 anys, incluir-los dins del que és l'escola normal, era la primera idea que es portava, allò per lo que siga no va quadrar o no ho van fer, van canviar el sistema a subvencionar totes les places de 2 a 3 anys, sempre que foren d'escoles municipals. Doncs nosaltres ahir vam perdre un temps en no municipalitzar esperant a que s'incorporara per el mateix tema, per el tema de lo que estem fent, de les relacions laborals i tot el que n'hi ha darrere. I per què no vau començar, només vau entrar en l'Ajuntament com a regidors? Doncs pues no vam començar, ja t'ho he explicat, quan vam anar parlant de la conselleria,
Però ho anat a parlar a la conselleria quan va vindre, ara quan va vindre la gratuïtat, perquè no va començar des d'un principi, ho portàveu. També teníem abans informació de conforme anaven a aplicar la conselleria, anava a aplicar la gratuïtat d'aquesta escola. Era assumint la pròpia escola la matrícula d'aquests xiquets. Per això ho portàveu en el programa, veritat. Eh? Per això ho portàvem el què? En el programa. Oui. Sí. El què? Vale. Sí, la municipalització de l'escola. Sí que ho portàvem, sí que ho portàvem en el programa. Però vaig a contestar-te. La conselleria va dir que assumiria l'educació de 0 a 3 anys. Conforme vau deixar no va dir la conselleria. Conforme vau deixar que aniria aplicant-la en aquests propers anys. Per què volem nosaltres municipalitzar una escoleta o quina necessitat tenim de municipalitzar-la per a que la conselleria assumís que són xiquets? Val? Pues van entrar 80 escoles, en canvi van entrar 135 que anaven assumint la matrícula d'aquests xiquets. I després, per les queixes d'algunes escoletes, de les escoletes que ja estaven municipalitzades, que tenien treballadors i tot això, es va deixar de la manera en què de 2 a 3 anys les mateixes escoletes que foren municipals ho tindrien gratuït. I va ser quan nosaltres vàrem començar ja a manejar-nos, vam municipalitzar-la, perquè ja no era la mateixa situació. Tu imagina que nosaltres municipalitzem l'escoleta i a aquestes altures ben tingut més finançació a la Generalitat i ben assumit l'escola tots els alumnes. Què fem amb l'escoleta? Te ho contesta jo? Ho saps tu? També em contestes? El que em contestes sí. No m'has de convèncer. No, ja ho sé. No cal que em contestis. A mi, jo crec que he de contestar. Primera, el que has dit no és cert. No, és mentida. No és... Bueno, jo no dic que siga mentira, el que t'ha dit, el que no t'ha dit és que siga cert. No és la conselleria ni la Generalitat la que diu que assumirà no sé què. És la nova llei, no sé com es diu ara, de règim local, la que marca les pautes... No hi ha un cert tècnic com tu. Jo expliqué perquè el tècnic no l'escola. Pues mira, si tu em deixes explicar, com es veu que jo sóc més tècnic, a lo millor t'enteres. I no dius el que no és... I té que veure que no siga la conselleria, que no siga que siga la llei... No, és la llei la que diu quines competències tindrà cada un, i és on es diu això. I és quan es demana per enèsima vegada l'anterior legislatura, la municipalització una altra vegada, l'escoleta, som nosaltres que estàvem governant, és que diguem que està aquesta llei ahí. Aixina i tot, això era, doncs posa que fora el 2014, poc més o menys. Aixina i tot, vosaltres, en el programa del 2015, posterior a tot això, insistiu, municipalització de l'escoleta. Per suport, i avui dia estem en això. Ara estàs dient, en base a la llei que de la Generalitat, jo dic que no la Generalitat, que és una reglamentació superior, anterior a que vosaltres... O sigui, vosaltres és que digueu les coses... Això sí que no és cert. Això sí que és cert. Això sí que no és cert. Així, la conselleria és la que vas començar el programa d'escolarització, per dir-ho d'alguna forma, d'incluir en les escoles els de 2 a 3 anys. Un exemple, si vas a fora, ho tens en Palmera. Això ja és posterior. Però això va ser quan... Això va ser en aquesta legislatura. No, però això que estic dient jo és en aquesta legislatura. Llavors, si la conselleria estava començant aquest programa d'assumir els xiquets en les seues escoles, que com una aula més dins de les escoles, és el que està dient Joanfra, paquet és que esperem a veure això, paquet és que municipalitzar l'escola, la tanques perquè si l'escoleta, perquè si van a assumir-ho des de la línia de l'escola, paquet és que fer la municipalització d'una cosa que ja ha d'assumir directament la conselleria, o sigui, abril, que ve a ser el mateix, abril, és fer-la pública. En abril de l'any passat, que és quan sorgeix això i és quan ho comenteu, estem un any després i estem conforme estant. Perquè la cosa està més empastada del que pareix. La cosa no és fàcil. Està molt més empastada del que pareix. I això, aquest empastre no ve d'ara. Sí que acabaríem en seguida. És a dir, agarrem, tanquem l'escoleta, tirem tots els carrers i molt la quedem. Veus?
Ja. Ai, jo què sé, tu sabràs que estàs governant. Tu que saps, Fran. No, jo no sé tant. Jo simplement pregunto. I entonces, quan me sé contestar, pues hi ha unes persones que estan treballant, que fa anys que estan treballant, tens que veure la seva situació, tens que fer lo menys dramàtic possible la situació per a municipalitzar-la. Estic d'acord. Tant que vols col·laborar, vine, col·labora amb nosaltres per fer això. De la col·laboració que de quina millor manera ho fem? Muy bien. Ahí. No, no ha sigut mai la vostra idea, el municipalitzar-ho, i conforme està ara, és del que es va parir, entre cometes. No, estan les actes ahir i estan transcrites, sí. El que demanàvem i el que vosaltres... Que estic dient al contrari, estic dient que no era idea vostra el de municipalitzar. No, perquè no, teníem el no. que... I el que n'hi ha avui en dia... Ara, que ja que aquí qui està governant, són els vostres, a veure... I el que n'hi ha avui en dia és fruit del que vau parir en el seu moment. Que vam parir tots. Tots? Bueno, no ho sé, jo no estava. Jo, personalment, no estava. I crec que no estava ningú dels que estem governant així. Els tres grups polítics que estem així estaven, i els tres estaven d'acord. Pues, les coses van evolucionant, canvien, i nosaltres, i nosaltres continuem apostant per la municipalització. El que passa que no és tan fàcil desfer una cosa conforme es va fent. Perquè ara tenim el problema laboral, a part de que tenim altres temes més tècnics, com pot ser els informes que s'han de fer de sostenibilitat, com es diu això? L'electricitat competent... 14.000 euros, Carlos, són 14.000 euros més, no? Al poble li costa 14.000 euros més. Sí, gràcies a la forma que es va muntar. Si en 3 anys haveres fet la faena, segurament... No, la faena està feta. Quants anys diu que estem demanant... Quants anys diu que estem demanant la municipalització? Si mos haver-ho fet cas, ara això estaria resolt. No. Sí. Perquè a fer municipal ja estaria municipal. Però avui en dia estaria solucionat. Clar que estem fent, intentar solucionar tot el d'això que mos heu deixat. L'abril està ara, estem com estàvem. Estem com estàvem, no estem com estàvem. Paregut. Pues mira, menys temps han tingut nosaltres que vosaltres per fer-ho. I nosaltres estem intentant, ni ho vau intentar. No, no, clar que no, en aquell moment... Però entonces ara que estem dient? Entonces, no, però des d'ara sí, perquè entonces m'ho hauria costat els mateixos diners i ara m'ho costa 14.000 euros. Pues mira, m'ho diries en les mateixes circumstàncies que tu, ho va fer municipal i ho va passar als pares en gestió privat. I ara ha entrat en seguideta. Sí, doncs mira. I també n'hi ha qui ha fet el bono loto, el mateix sí, que jo, i tocant a mi no. Pues mira, a venir el joc teu que t'has Vas traure tu la bola. Ara m'ho ha tocat a nosaltres, el bono loto. Veus? Ara m'ho ha tocat a nosaltres. Doncs jueu-la. Bueno, això estem fent. Jueu-la conforme podem. Més coses. Senyal. Bo. No m'ho va dir res, però bo. Això és una consulta perquè m'ho ha dit un veí del poble i no sabeu què contestar-li. M'han dit que heu ficat càmeres de vigilància pel poble? No. Ja pots contestar-li un veí? No. Ninguna? Ninguna, cap. Que jo ho sàpia, no dic constància i m'ha pegat una volta al poble i no n'ha vist. No. Això és res per informar-me. No n'hi ha càmeres de vigilància. Hi ha unes càmeres instal·lades que no estan funcionant, que era una de les millores quan es va fer la millora del polígon industrial, que era una de les millores que no es col·locaven les càmeres, però les càmeres n'estan gravant i estan en funcionament, perquè això s'ha de demanar un tipus de permisos i unes coses per posar-les en funcionament. No estan, però jo no les he vistes. El polígon. Per ahir davant de Tecatel, crec que està més o menys. Jo per ahir... Per la porta de Tecatel, sí. Porta de l'oficina José Figuera, m'ha dit un post aquí d'on està. I no els vistes. No, una miqueta més que sí. Però, vamos, que això... No... És que això és molt delicat. Per això, t'anem... I a més això té que anar a la fibra el dia que estarà el de la fibra. Ah, però posés estar. Sí, però de la millora de lloc. Sí, quan es va fer això, el que va passar a la fibra i tot això, diu que ens va posar les càmeres. Sí, quan heu comentat que les millores anaren les càmeres, però les càmeres es posarien les peces D, doncs ara no m'ho haurem estranyat, com m'ho han preguntat això. Però que no n'hi ha càmeres, és que no n'hi ha càmeres al poble.
N'hi ha, però no val. No, estan en el polígono dos, uns amb dos o tres càmeres i el mateix poste, no, és el mateix punt, vull dir que no, com si no hi ha d'anem, te'n demostro. I una última cosa, els mobles que hi havia en casa Eduard, eren mobles que tenien, eren molt bonics, o alguns, estaven en el magatzem? Hi havia un racó, sí, amuntonats. Ara on estan? Que ho que sabem d'ells? Pues... Han desaparegut? La carboma s'ha menjat? No, pues això ja t'ho diu, no. Perquè eren mobles que tenien cert valor. Pues no ho sé, aquests mobles, això ho deuen retirar, ho deuen retirar. En aquest moment jo no tinc aquesta informació. No ho sé, t'ho diguem en... Estaven allí, en la nave, i estaven enrotllats i de més. Els mobles que són mobles de l'època són els mobles de la casa. Bé, però... S'ha retirat tot el d'allí per fer l'obra i tot això, no sé, no les han dut, però... Ens ho direm quan ho averiguem. D'acord. Sí? I acabat. Bueno, parlant d'escoles, escoletes i tot això que estàvem, jo sabia que el paper és molt sofrit, ho he comentat fa un moment. En alguns programes electorals dia posaré un conserge en l'escola. És increïble, però 4 anys després, i tenint, quasi diríem, un exèrcit de becaris i personal contratat en l'Ajuntament, no ha hagut conserge en l'escola. Per tant, no sé si n'hi ha alguna llei o algun reglament, o la culpa la tenen des d'antes, també, en què el que vosaltres prometíeu que anàveu a fer i anàveu a tal, doncs 4 anys després nunca se sub. També mos estranya que del centre que abans ho demanaven, doncs no em consta a mi que hi hagi ningú una petició. Era l'excusa ideal de dir que com ara no ho demanàvem, no l'ho heu posat, però vosaltres en el programa sí que ho porteu. Jo el que dic, no és una despesa per l'Ajuntament, en tant en quant teniu no sé quants becaris per ahir. I la pregunta és, per què no? Per què no heu complit el que vau prometre? Molt bé. A l'escola sí que en algunes reunions ens ho han demanat. Sí que va haver alguna temporada que es van posar alguna xicona allí d'apoyo, en teoria fent les funcions de conserge, per això es va enviar. Ara també va entrar una xicona en pràctiques de conserge, i quan han tingut opció i oportunitat ho han pogut posar, com a plaça definitiva no es pot fer per la llei de... com es diu això? De pressupostos. No, i la de... una estabilitat, que no es poden crear noves places i tal i qual. Sí que quan han tingut alguna opció i han vist alguna, en aquest cas va ser una xicona, no recordo... Jo l'últim any que vaig estar, vaig proposar, va ser i vaig enviar una xicona becària i de les dues sou tornant. Després vaig aconseguir també per un any, perquè em van tocar de... Per un any també en tindrem una que farà. Elies de Villalonga, que està de professor, un xicó en què n'hi havia en el poble també, que tenia que fer pràctiques administratives, ho vaig consultar en aquest cas a la cadena i mira, m'han oferit això, este xicó del poble, per si vol. Sé que no era molt de temps, eren 2 mesos o 3 mesos, que no soluciona res a ningú, però bueno, era una manera que el xicó també desenvolupar una miqueta la teua tasca, tocar una miqueta de tot, administració de sol, de debate, atenció al telèfon i tot el que més. O sigui que jo, des de la meva part, sempre es va dir que quan t'ha pogut intentar... No tenia que anar ara. Sí, sí, ara... Ara té que anar allà. Ara té que anar uno que entrarà, llavors ho dic, crec que són 2 mesos, el que va entrar en abril... Sí, tenia que entrar ara, va dir final de març, abril. Programes d'encujo, empujo, no sé quantos, tots els programes d'aixòs n'hi ha, no sé quants n'hi ha. Entre contratats i becaris, quants n'hi ha ara? L'últim any que estava jo a casa em vaig enviar un llibre. Bueno, entre dos xicones se'm tornava, no? No, no.
ara, entre plans d'eixos de gent d'empleo i becaris, ara quants n'hi haurà? Els tres que hi ha a la carrera. Al servici de l'Ajuntament. 12, crec que són. Ara n'hi haurà 12. No, però en oficines 12? No, en oficines 4. Total, a veure, estem parlant de feina de conserge, no estem parlant... Sí, no, està clar, no, però referit... Programador de sistemes. Però era que trataren un tema més d'atenció a telèfon, de fer algun escrit, saps què vull dir? Dic-ho així, no. Que esporàdicament es va, però no... No, seguint no, o sigui, ja t'ho dic, aquest any, l'últim any, vaig al diari, doncs, el que vaig poder mirar la temporada, va així. Més coses. Anem a veure. Una pregunta. Aquesta va per tots els regidors, incloïts vosaltres. La situació laboral dels membres de la corporació és la mateixa de quan vam prendre possessió? La pregunta seria a cada un. La teua situació laboral és la mateixa que quan vam entrar, era en juny? Sí, seria juny o juliol del 2015. Això és una pregunta així en general. És la mateixa? Jo sí. Algú sabrà si sí o si no. Ha hagut alguna variació? Algú sabrà si sí o si no. I entonces ara la pregunta, dic en compliment de la llei, suposa que si algú ha tingut alguna variació, haurà de fer les corresponent comunicació de variacions al registre d'activitats de l'Ajuntament. Això és el que diu la llei. La meva pregunta és, si algú ha tingut variació, ho ha fet, això? Variació, però no sé a què ho referim. Anem a veure. Sí. Si jo antes treballava... Si antes estava en el paro, per dir-ho. Ah, vale, vale. Vale. Ja resulta que treballa en el Banc de Santander. Pues de igual que en aquell moment vaig posar que era funcionari de l'Estat, pues ara treballa al Banc de Santander. Això és el que diu la llei, i per això es fa el registre a l'entrar, després les variacions que hi hagi al llarg de la legislatura, i ara quan s'acaba la legislatura es torna a fer, diguem, quina és la situació final. Jo tenia 10, ara ne tinc 9 o 25. Antes treballava així i ara treballa ahir. Això és la meva pregunta. Cada un sabrà si s'ha fet o si no s'ha fet. Bueno, jo era ignorant del tema aquest tampoc, ni sabia res. Jo... És una cosa que em ve ara de nou. Pues... Jo no preguntaria al secretari, però t'hi ha de preguntar. Perquè pensa que és cosa de cada un i és informació, diríem, restringida, encara que els diaris després publiquen tot el que es dona la gana, perquè publiquen en el DOC o en el BOE o en el no sé què, però bueno, vull dir que si algú ha tingut variacions i no ho ha comunicat, en compliment de la reglamentació, en compliment de la llei, deu fer-ho. Simplement això. Què diu vostè d'això? No, és una obligació, hi ha un registre que s'ha de mantenir actualitzat. És en ocasió de variacions i també en ocasió del cese, quan cessa del regidor, és a dir, se pot complimentar. És un quan entra, té que fer un registre i quan se'n va. Sí, sí, està clar. I si entre mil n'hi ha variacions, doncs home, la llei... Significatives. Jo sí que puc dir, que he tingut una variació però no l'ha feta i puc dir-vos el per què. Quan jo prenc possessió, en anteriors corporacions, jo soc funcionari de l'Estat. Després estic en excedència funcionari de l'Estat, perquè estic, en el cas, quan estava de diputat. Una vegada deixés el càrrec, torne al lloc on estava en excedència. No caldria fer la modificació, si es feia tampoc passaria res, però vamos, es dona superentès que si estàs en excedència, quan pares, torne. Si n'havia tingut una activitat diferent a la de funcionari de l'Estat, entonces sí que crec que haurà estat obligat, o haurà segut la meva obligació, comunicar, pues mira, resulta que treballa per dragados i construcciones, que no és el cas. Vull dir, perquè, com bé acabes de dir, desconeixia que fora així, si no s'ha fet és per falta, o sigui, per ignorància, perquè no s'ha fet. Pues ja ho sé.
Bueno, un altre tema. El plenari del 27 de setembre de l'any passat, que no sentia penes i que després s'ha modificat i es sent millor, encara que n'hi ha algunes intervencions que no hi ha manera, per molt que han passat avant i darrere, no m'ha arribat a això, però bueno. Jo mateixa vaig preguntar sobre un decret que era la denegació de llicència urbanística a Diralec. Vam contestar que la llicència era per ampliar la nave i que necessitava, i s'havia denegat perquè la conselleria ho havia denegat perquè necessitava un DIC, una declaració d'interès comunitari. Entonces ja n'hi havia una carpa. I l'alcalde va contestar que era una espècie, més o paraules més o menys textual, després de sentir, tornar a sentir i sentir 25 vegades la cinta, una espècie que volien fer una espècie de fireta o mostra de productes tal i qual, però que havien demanat temporalment fer una carpa desmuntable. Recorde que jo vaig dir que desmuntable en esta vida és tot, inclús este edifici, este ajuntament, és desmuntable. Agarres una pala, demà el desmuntes. Jo preguntava si això seria, òbviament, per a un temps determinat, si era per una fireta, per un temps determinat, i vam contestar que efectivament que així no era. Què vam contestar això? Has portat les fotos, Carlos? No, jo no ho sabia. Jo ho sabia. Jo, també vaig preguntar si estava fent-se obres en les oficines, perquè curiosament aquest dia vaig vindre per la carretera d'ella i vaig veure, doncs, em va aparèixer que allí estava fent-se obres, inclús. Em va aparèixer, perquè la llum pegava per allí, que veia de la part de dins de lo que són les luminàries, els fils de la llum penjant i demés. A això se'ls va contestar així, que no sabien res. No. L'alcalde va contestar: no he passat per allí. No, encara no ho he vist. I entonces, ho vaig dir que aquesta informació, quan la tinguereu, si no teniu inconvenient, es la passeu. I estem fins ara. Joder, jo crec que vas vindre a consultar l'expedient, no te se va negar res, has vist tot l'expedient que n'hi ha una denegació de llicència de l'obra que, del que van demanar, perquè del que estàs dient tu de les oficines, jo no sol passar per allí. I, bueno, tu has vist tot l'expedient, no sé... Víctor també va dir que de les obres, si és d'allí davant, pues no sabia res. Bueno, jo ara estava demanant a Carlos que m'havia de portar unes fotos. Unes fotos, és una foto de la fachada i una foto treta de Google, on es veu que ara n'hi ha dos fileres de finestres d'un color determinat, aquestes d'alumini d'antes, de color alumini, de color plata, no? I ara, en comptes de dos fileres de finestres, n'hi ha tres. Luego, algo s'haurà fet allí. Entonces, em dona a mi pensar que el que em va aparèixer a mi que eren els tubos que penjaven de la llum, pues efectivament era el que estava fent-se obra allí. La pregunta és: n'hi ha llicència? No. Però l'obra està feta? No vaig a dudar de la teva paraula. Porta la foto i en pau. No vaig a dudar jo de la teva paraula. Enviarem a que ho miren, que no facin un informe. S'han remodelat oficines, s'ha fet moviment de terres, s'han construït dos carpes de més de 2.000 metres quadrats cada una, s'ha fet un pàrquing, no hi ha llicència. Senyores, vostès, si volen xapar-se el quarto de bany o la cuina, demanen llicència, eh? És el que aconsella. No, ells la van demanar i la tenen de negar. És el que toca. No és que ho demanin, és senzillament el que toca. Vale, continuem. A
principis de legislatura també va haver Compromís i Partit Socialista van presentar una moció de retirar plaques on aparegueren noms. Ara no tinc així perquè no tinc temps de traure més documentació, noms de persones per evitar el culte a la personalitat, crec que era més o menys el que es diu. Nosaltres vam votar en contra. Vosaltres, els que estem en el govern... Vos vau comparar a Taliban, sí. I partit del PSOE... Vos vau comparar a Taliban, sí. Ho recordo perfectament. No, no, no. No era una comparació. Sí. Vau dir que estàveu fent... Que la paraula Taliban va dir, sí. Que vos comparar a Taliban, no. Que estàveu fent igual que Taliban. Això és el que vas dir. Bueno, sí, que salvant les diferències. Perdona, bé, de totes maneres és el que està. Ja dic, nosaltres vam votar a favor d'aquesta moció, vosaltres en contra, vosaltres a favor. I heu llevat sols aquelles en les que apareixia el nom d'una persona. Hem preguntat diverses vegades, no per res, perquè nosaltres no tenim absolutament ningú interès, era l'interès de que complireu el que vosaltres mateixa proposàveu. Hem preguntat diverses vegades, normalment una vegada a l'any, que per què no complieu completament el vostre acord. La contestació de sempre era no patiu. La contestació de no patiu l'han tinguda en aquesta legislatura 250.000 vegades. I nosaltres seguim sense patir. Que encara no s'acaba la legislatura i que ho farem. Ja ho sé que encara no s'acaba la legislatura, queda poc. El que dubte és que ho feu. Però que a vosaltres no ens importa, simplement... Ho dic per la coherència. I aquest agrafero literal, l'última volta que ho vas preguntar, la meva contestació va ser: no és cert que s'han retirat les plaques on hi ha el teu nom, no és cert, i la prova és que encara queda una on apareix el teu nom, i que efectivament s'han retirat totes les plaques. No, ja si està. Vosaltres no tenim ningú d'interès, sou vosaltres els que o feu el que veu proposar i acordar, o simplement se'n desligueu del que veu. No, no anem a desdir-me'l, anem a fer desaparèixer totes les plaques que mencionen però noms de era, persones. Inclús la que queda teua també, no patis. Lo dels noms, i torna a dir-lo de no patir. Tinc un patiment hasta allà. Entonces, no sé. Que era la moció dia per evitar el culte a la persona i a la personalitat. Bueno, ara, després d'aquesta moció, Víctor, tu has estat 2 anys d'alcalde. Sí. No, has estat 2 anys d'alcalde. El teu nom no l'he vist per ningú lloc. Jo he estat 20 anys. Bueno, llevat d'una que n'hi ha dins de la cisterna que està tancat. N'hi ha anat de la cisterna jo que sé. Jo no, ni sé si està, però diuen que sí, pues resulta que estarà allí. Tampoc. Però Marc, que és l'alcalde de Compromís, que m'imagina que és el que va instigar, o el grup que va instigar aquesta moció en concret, antes de l'any de ser alcalde, ja tenia el seu nom posat. I res més que en el saló de plenaris de l'Ajuntament. Ni més ni menys. Segur que el senyor alcalde ara troba, conforme diu sempre que han dit coses, que n'hi ha algun xicotet matís per defendre això, però sempre ja sabem que el xicotet matís diferenciador és quan et beneficia a ell o has de comprar. Això, com comprendràs, no sé. Ho tenim, sí, efectivament. Sí, però això ni ho vam anar a fer jo, ni ho ha fet jo. Però està. Bueno, està, però bueno, hem de veure. Pues va, i la queixa va al que ho ha fet. Escolta, això perquè ho has fet així, no? Xico, retira la moció que vas fer. No la vaig a retirar. És que no vaig a posar ninguna placa. Doncs entonces no ho consentisques. És que això, això... No és una placa. Ah, no és una placa. No, no estic parlant de que sigui una placa. Això ahir ni diu res de culte a la personalitat i tot el que estàs dient. És una frase que li vaig dir a l'artista, la va posar ahir i jo agraïm que la vaig posar. I què vols que li digui? Borrar-la? Li dic que la borré? Home, has borrat totes les altres. No, les ha canviat. No, les ha canviat. A quina obra està fent referència de que s'hagi fet amb diners o que hagi sigut...
no sé, i a més l'artista serà lliure de posar el que li dóna la gana. Ja el dic jo, que jo ni li vaig donar la idea de que ho posara ni què tal, l'artista ho va posar perquè va voler, vull dir jo, igual com qualsevol, jo què sé, no sé si n'hi haurà, no n'hi ha més per ahir, però és el que deia jo, sempre n'hi ha Marc, jo no vull res, el que va presentar aquella moció eres tu, sí, no nosaltres. Per supòs, que la compliré la moció. Si no volem noms de persones, doncs m'imagino que... No patisques, torno a dir-te, no patisques, perquè bueno, pareix que no sigues patidor, que jo ni manaré posar-ne cap ni ne posaré cap. Ja t'ho dic, des d'ara, mentre estigui governant, ni manaré posar cap ni ne posaré cap. Algunes de les que hi havia jo no havia manat posar-les, però bé. Bueno, bé. Si no dic que demanar és posar tu. Bueno, el xicotet matís de... No, el xicotet matís, parlava, jo sé no que existís, és un xicotet matís, és una diferència substancial. És una diferència substancial. És un xicotet matís... No, és una diferència substancial. Que segons qui ho diu, és una diferència substancial, i diferència substancial és fer el contrari de lo que en algun moment no, es predica. Ja he dit, jo no he fet res de lo contrari del que predicava, perquè no ho he fet jo. Antes dia municipalització de l'escoleta, i municipalització de l'escoleta, quatre anys després, en el procés, no en el procés estem. Vostès mos van deixar la cosa conforme la van deixar, nosaltres estem intentant arreglar-ho. Antes dieu municipalització de l'aigua potable en mítings, panfletos, arreplegar de firmes per les cases, casa per casa. Ja vas contestar això en el plenari anterior també. Quatre anys després. Ja vas contestar això en el plenari anterior. En un xicotet matís, per moltes voltes, per moltes voltes que ho repetís, que la contestació és la mateixa. El xicotet matís. No, el xicotet matís antes, no. Estava en contra de sous de regidors. Estan que són actes... No és cert el que estàs dient. Sí, sí. En no 2014, és veritat que estàvem en contra de sol del regidor. L'última vegada no es veu estindre, no, però totes les actes en contra. No estem en contra, estem en contra de la forma que es repartien aquests diners. I vosaltres ho heu fet d'una manera molt... No és cert. Te ho dic d'una manera. Antes, en contra sol dels regidors... No hem estat en contra de sol dels regidors. Jo crec que no. Sí. Morato està en contra de la forma en què s'havien repartit els sous dels regidors. I vosaltres com es heu repartit? Bueno, estàvem en contra de com fer-ho. 2014, quatre regidors cobrant de l'Ajuntament en un cost per a les arques municipals de 27.300 euros. Seguretat social inclosa. 2018, sis regidors del govern amb retribucions per un total de 42.800 euros. O sigui, 27.300 estàveu en contra i només veu entrar i en són 42.800. Exactament, crec que és el 65% més. És el xicotet matís, també. No, no, antes... No. Sí. No estàvem en compte. Nosaltres no hem parlat de quantitat, parlàvem de formes. El traure les actes. No traure, però traure, si la forma ha sigut la mateixa... Però si la això que dius tu, és la mateixa. Això que dius tu. És alcalde, tenint alcalde tant, i és el resto tant. Igual té que uno porta una àrea com altra. No, vosaltres definíeu que no era igual una àrea com l'altra. Hasta que heu arribat vosaltres, i quan heu arribat vosaltres ja totes les àrees són igual. No és cert. A tot això, vosaltres no votem mai en contra. Que bé. Cosa que tu no ho has fet. Bé. Bé, antes dels plenos... Jo votava d'acord a lo que definia i defenia. Votaves d'acord quan eres oposició a lo que quan estàs al govern no fas. Bueno. Antes els plenos eren bimensuals i com era tal, posava precs i preguntes en els plenos extraordinaris que caigueren en mesos que no tocava pleno. Bé. I tu dies que era una... Crec que era la paraula, crec que era una devaluació de la democràcia. Molt bé. Ara ni això. Si entonces era una devaluació i n'hi havia aquesta possibilitat. Aquest tema ja en el seu moment el vas traure i te se va contestar. Però és que m'agrada recordar-ho, saps? Bé, perquè com tu tots els anys i jo, si vols, el passe a la contestació que el vaig fer en el seu moment, perquè és que això de repetir-se també al final. No sé. És que, mira, saps què passa? Que com informació... Jo sé el que passa, no fa que m'ho expliques tu. Però nosaltres, quan tenim un ratet, com és ara, per exemple, doncs ens agrada recordar-ho.
Antes demanaven... Pues més o menys el que hemos pasado. Programació cultural... No. No, això sí que no. Que va. Antes demaneu programació cultural anual. I nosaltres vos diem que anual, això, un poble com venir jo, era impossible. Anual? Trau un acte que diguera això. La demanem trimestral. Té la trau. I la fem trimestral. I el pareixia que trimestral no tocava. Anual, per l'amor. Sí, senyor. Antes, no ho demanava, no ho demanen a mi. No podíeu pràcticament a res. Ara voleu omplir l'auditori. Nosaltres també. Criticàveu en pamfletos i en tot, i d'això té trets extemporàniament. A poques coses acudiu vosaltres també, eh? Més de les que vas acudir tu. No ho sé. Sí. No ho sé, no ho ha comptat. No ho ha comptat. Ho farem molt llarg. Tens pressa, tu no patisques, Joafra, que tu cobres. Hem començat campanya ja, encara no m'has començat campanya. Sí, claro. Estic en el meu dret. Criticàveu el musical de Broadway que va costar 6.000 euros, l'auditori estava a tope, es van vendre absolutament totes les entrades i va haver gent que es va quedar fora perquè no hi havia més entrades. Hi havia una ajuda de Diputació que cobria per complet el cost i damunt de la venda d'entrades es van traure 2.500 euros. I ho criticàveu. Ara, se n'heu... Jo vaig anar. Teniu el pamfleto publicat. Jo també. Teniu el pamfleto publicat. Teniu el pamfleto publicat. I ara s'ha gastat 3.500, que no em pareix mal, perquè damunt a mi el grup este, el Cau de Licor, em pareix bé. Poca gent i sense ajudes. Pues algo falla. Antes Sant Vicent, ja ho saps, volíeu festa, ara ja no. Són molts matisos, Marc, els que estic dient. Són massa exemples. N'hi ha molts més que demostren que digueu una cosa i feu... Jo a tot això en el seu moment que s'ha contestat, tornar-ho a preguntar, doncs torno a preguntar, la contestació és la mateixa. Si la recordes bé, si no, mira, ahí té les actes no transcrites, perquè això sí que eren transcrites encara, segurament, que no ho podràs veure. Segurament, a mi o a nosaltres, la contestació no mos importa. Ah, doncs entonces, per què preguntes? El que mos importa són els fets. Els fets són els que són i estan justificats de la mateixa forma que t'ho vaig justificar en el seu moment, perquè no vull que allargar ja massa, perquè són repetir-se sobre temes ja debatit i explicats. I, no, són les 10. I tal. Alguna cosa més? Sí. Alguna cosa més? No, jo l'únic que vull contestar-te és que un total de l'Ulcorn ha vingut dos vegades, vale? I sense subvenció. Ja. La subvenció està, ha vingut en el premi, en 4.000 i pico euros. Ha vingut i ara mira, el que està fent-se a el que fem. Sí. Sense risa. Vols que t'ho diga? Sense risa. Mira, no sé si riurem o plorar. M'agradaria que plorares. O plorar. No sé si riurem o plorar. Va, Saoré, per favor. Deixem-ho estar que encara no m'ha sobre la campanya. A mira, quan comença, començarem. Vosaltres no l'heu parat tot l'any. En tots els 4 anys. Anem a veure. Vol que t'ho diga? Bueno. No. Anem a una casa. Quina subvenció, quina faena i quina subvenció, és que com no has vingut a algun pleno, quan jo volia preguntar-ho i després ja ha passat el temps, però ja que has entrat en el tema, jo pensava que havia acabat, però resulta que no ha acabat. Era felicitar-te per el faenon que vas fer en el Festival de Danses. Vaig fer molta feina, vaig traure moltes subvencions i vaig fer un festival per llevar-se el sombrero. No hi ha més que mirar antes i mirar després que el que estaves dient tu, i en això acaba. Pues mira, jo t'explique que era molt bonico manar antes en el PP, qui que el regalaren als ajuntaments que manava el PP, que anaren regalant les coses. Vale. I això algun dia s'ha de canviar. I en aquesta legislatura s'ha canviat això de beneficiar els niños cantores en 180.000 euros de torrent. I totes les coses que han anat teixint allí, pues mira, ha canviat el festival, l'hem pagat venir jo, però quan s'ha fet correctament, pues, i nosaltres, i sí que t'ho puc dir, estem fent un esforç grans per a mantindre el festival. Val? Que se nota. Que se nota. Ja ho crec, que no se nota. Estem fent un esforç gran per a no deixar-lo de fer, ja que el poble el tenia. Però com no tenim que funcionar, com funcioneu vosaltres tan avant, que els ajuntaments que manem tindre la vaca grossa i els que no manen tindre la vaca flaca, com ho reconeguem,
no és cosa que pugues tu tirar-nos amb l'altre a la cara i comparar ara de lo que tres a lo que no tres en això. No, ni en això. Més clar, i en molts, més clar, i en moltes, no, ho tens claríssim. Treballar, parlar és menys i treballar és més, a lo millor resultat seria nosaltres. Treballar pel partit és molt fàcil, treballar per tots és més difícil. Bueno, alguna intervenció més? Alguna pregunta més? No?